Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo. Ha arribat un moment que potser no ens esperàvem, però sí que ens temíem una mica. I és que bàsicament s'ha acabat el contracte de lloguer d'aquest pis. Ha passat 3 anys, 4 anys, 3 anys i mig. I ens hem plantejat comprar un pis a un altre lloc, a la mateixa zona, a un altre lloc. I una de les coses bones d'aquest pis eren, evidentment, les vistes, com podeu veure. No sé si estic fent bé, però podeu veure hi havia bones vistes, o hi ha bones vistes, i una de les coses més espectaculars d'aquesta casa era quan hi havia tempesta, perquè és un àtic, però les tempestes, oh Déu, quines tempestes més xules, i quan hi ha trons ressona tot. M'encanta, és una de les coses que més m'ha agradat d'aquesta casa. M'ha apassionat les tempestes i notar molt directament tot el que és la força del cel. Es veien molt les estrelles aquí, era espectacular. També l'habitació on gravo ara, on he gravat fins ara, doncs, era força gran, estava força espaiós i bastant còmode. Tenia molt espai per guardar videojocs allà. Estic mirant avall perquè tinc aquí està fent coses rares, espero que s'estigui gravant bé, però vaja, estic controlant la càmera a través del mòbil, per tant estic veient aviam com queda, però no sé, en aquest pis hem passat moltes coses, 3 anys i mig, 4 anys, 3 anys, no sé exactament, en el que ens ha passat mil coses. Aquí vaig demanar matrimoni, per tant ens hem casat aquí. Aquí hem tingut dos embarassos, per tant una filla i un avortament. Hem planejat molts viatges, hem estat malalts aquí també, hem passat una pandèmia, cosa que és bastant curiós de fer. No sé, hem tingut aquí una gossa que ja no hi és, una gata que tampoc hi és, el gat sí que el conservem, per sort, però vaja, no sé, costarà molt marxar d'aquí, perquè sempre són records, i al final, en 3 anys i mig, he passat més coses aquí que no pas en els anteriors 12 anys i mig. Per tant, una època força interessant de la meva vida i de la nostra vida com a família. I tot i perdre aquestes vistes aquí darrere, guanyem més espai, almenys és la planificació que tenim. I evidentment, bueno, el pis ja el tenim, per tant serà qüestió d'abonar-nos, començar a fer maletes, començar a fer capses i anar tirant cap allà, fer les obres, evidentment. Però vaja, en aquest cas és un vídeo d'acomiad d'aquest pis d'aquí, és, bueno, sí, una història interessant de la nostra vida. Però vaja, la nostra història no acabarà aquí, i molt menys el meu interès de seguir avançant, perquè sí que comprem un pis que millora l'actual, que el meu interès sempre és intentar viure a les afores, tenir una casa més gran, tenir un jardinet, o si no, directament viure al camp amb un terreny força gran, és el meu interès. Per tant, no ens aturarem aquí, anirem, almenys és un lloc per tenir estabilitat familiar, i això sempre està bé, i tenir una oportunitat per seguir avançant. I vaja, és el que us volia comentar avui, un vídeo curtet d'uns 4 minuts, 5 minuts com a molt, i vinga, ja sabeu, compartiu el vídeo, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris i adeu-siau.